En les properes setmanes, els 450 veïns de l'urbanització de Cales Mandia, Cànoves i Samalús ja no hauran de patir per si l'aigua surt marronosa. Fins ara, l'abastiment provenia de l'embassament de Vallfornès i sovint l'aigua no rajava en bones condicions. El agua más que nada sale sucia y antes no salía con presión, ¿no? Ahora sale con presión, pero va saliendo, bueno, depende mucho del día. Pero hay días que sí sale bastante marrón. Claro, no nos bañamos por eso, porque si te bañas y ves el agua al ser tanto acúmulo de agua marrón, ya no parece que te ensucies más que te limpies. Aquests problemes s'acabaran gràcies a aquesta obra. L'Ajuntament i la companyia Aigües Catalunya estan fent una connexió perquè l'urbanització es connecti a l'aigua de xarxa potable a través d'aquests tubs, que poden passar per terrenys privats gràcies a la bona predisposició dels veïns. La connexió era un compromís que havia adquirit Aigües Ter Llobregat, però que amb la privatització de l'ENS ha quedat en paper mullat. L'obra té un pressupost de 60.000 euros. Hem tingut moltes queixes. Pensa que l'aigua és un bé essencial, no? I quan tu veus que l'aigua surt amb fang o amb sòlids dintre de l'aigua, doncs que hem de parar el consum. A part, pensa que són rentadores, rentavaixelles, calderes, tot això afecta també, perquè porta una mica de sorra, no? I vam creure que s'ha acabat, hem de tirar endavant, costi el que costi, perquè hem de donar aquesta gent aigua amb qualitat, no? Una connexió similar també es farà a Samalús. En aquest cas, els 250 veïns del nucli tenen abastiment propi, però el problema és que l'aigua surt amb una alta concentració de fluor perquè prové de pous d'aigua termal.